Hola, som la formatgeria Tros de Sort i ens trobarem a la Fira Virtual. Aquest és el nostre obrador, d'on treballem, d'on elaborem els formatges amb llet de les vaques de la nostra pròpia granja. Nosaltres treballem amb llet crua, encara que fem alguna cosa, algun producte amb llet pasteuritzada. I aquests són els nostres productes. La gamma dels serrats del Triador, això és pasta premsada, pell rentada i un serrat del Triador amb herbes. Tipus Pirinès, al Costa Negra, amb la variant de pell rentada al Costa Roja. L'estrella de casa nostra seria el tou d'Estilès, és un brie també elaborat amb llet crua. Treballem alguna amb llet pasteuritzada, com podrien ser els quadrats o l'ofilat. Una pasta molt cremosa i una pasta molt mantecosa. També fem alguna amb producte fresc, com podria ser el mató. I una variant dels nostres productes seria el tupí, que és a partir d'un formatge curat, el barregem amb aiguardent i oli i surt una crema de formatge molt potent i amb molt sabor.